Poco más, Pedri. Poco más, que la de atrás se va, que la de atrás se va. He visto a girar ahí muy pronto, la de atrás casi casi. Sí, va. Però amb ell també, eh. Però no passa res, si la que queda a l'aire és la de, una de darrere, no passa res. Passa que si perds ja tracció i és en pujada, potser no surts després. I a la tierra. A la ruta que vam fer per allà al Pedra se sent com dius, coño, me ha tirado una piedra. Sí, sí, és que... Mira. Poco a poco, poco a poco. Vale. Vale, va. De golpe. Dale. No tal. Sí, era que... Ya está. Poco a poco, que hay un bache ahí. Poco a poco. Chato, hostia. Poco a poco, que se viene pisado. Mira la rueda atrás. No hace falta que le digamos nada. Está solo. Ahora ya, para casa, venga. Joder. El ritme que em deixa la merda de reductora. No m'agrada anar jugant amb l'embrague. Ja, jo, jo he anat en parada. Jo deixo anar l'embrague i vaig amb el fum del gas. Una mica. Ei! Oh. Tira enrere una mica. I posa'm més cap allà, vale. Sí. Ja. Més. Vale. Ei! Hey. Vale, mira, se va, tot. Sí. No tiré piedras.